Molt bé. Bon dia a tots. Última xerrada del seminari d'Aigua i Salut. Parlarem de virus i parlarem de Covid, d'acord? Posem-nos un moment en el context. Estem en un context de pandèmia. En un context de crisi i emergència, com va suposar el Covid l'any 2020, es generen unes necessitats diferents. Aquestes necessitats obren, en certa manera, una finestra d'oportunitat per omplir la bretxa, aquesta permanent que tots coneixem com a Science Policy Gap, intentant aterrar. Què vol dir això? Tota la informació que us han explicat a les xerrades prèvies els meus companys, tota aquesta potencialitat d'informació que té l'epidemiologia d'aigües residuals, com es trasllada en eines útils per la gestió en un context de crisi i emergència? Es necessita principalment, evidentment, l'expertesa i el coneixement en la matèria, però també la capacitat i l'habilitat de reaccionar a temps i en el moment que és necessari. Això és precisament el que va fer a la primavera del 2020 el programa SARS-Aigua. El programa SARS-Aigua és un projecte impulsat des de l'Agència de Salut Pública de Catalunya i l'Agència Catalana de l'Aigua, aglutina l'expertesa de 3 laboratoris de virologia d'aquí a Catalunya, 2 laboratoris a la Universitat de Barcelona i un al Centre Tecnològic Eurecat, i que sota la coordinació de l'ICRA va crear la xarxa catalana de vigilància de presència de Covid en aigües residuals. Com funciona aquesta xarxa? Què suposava? Es van seleccionar 55 depuradores. Aquestes 56 depuradores representaven un coverage del 80% de la població catalana. Fixeu-vos que una de les potencialitats de l'epidemiologia d'aigües residuals és que només amb 56 mostres tenim representats vora 6,5 milions de persones. D'acord? Aquestes mostres es traslladaven fresques en aquests 3 laboratoris que generaven 2 tipus de dades. Per una banda, mitjançant qPCR, una quantificació de la càrrega d'aquest virus en les aigües residuals i, per altra banda, mitjançant tècniques de seqüenciació, identificar quines variants del Covid, perquè tots recordeu que parlaven de l'alfa, de la delta, de la òmicron, no? Totes aquestes variants poden tenir diferents incidències en termes de salut pública i aquí s'identificaven, mitjançant seqüenciació, som capaços de determinar quines variants tenim presents a les nostres aigües residuals. Tota aquesta informació, tant dels punts de mostreig que acumulaven les 56 EDARs com la informació que generaven els laboratoris, es centralitzava aquí a ICRA com a òrgan coordinador, s'integrava i es processaven les dades i generàvem, per una banda, uns informes que havien de ser molt clars i directes perquè fossin útils pels decision makers, d'acord? És a dir, cada setmana hi havia una reunió amb l'Agència de Salut Pública per traslladar aquesta informació i que ells poguessin prendre les decisions pertinents, si confinament, si no confinament, si mascareta, no mascareta. I, per altra banda, processar la informació de tal manera que la puguem donar al públic, que sigui accessible per totes les ciutadanes i tots els ciutadans d'una manera que s'entengui bé i es pugui processar correctament. I en aquest sentit es va crear la plataforma web del SARS-Aigua. Molt bé, aprofundim una miqueta més en aquests resultats que generaven els laboratoris. Hem dit que, per una banda, mitjançant quantificació per qPCR, mesuràvem la càrrega viral d'aquests virus en aigües residuals i aquí m'agradaria destacar 2 apunts. Per una banda, fixeu-vos que la càrrega viral en aigües residual és la línia vermella, la blava és el número de casos clínics. Fixeu-vos que la correlació és molt bona, estem parlant d'un 0,7, que en mostres d'aigua residual és molt, molt alta, i això què ens diu? Ens diu, sí, si tu mesures aigua residual, tens una idea clara en una població no immunitzada de quants casos clínics podràs arribar a tenir. És una informació important. I, per altra banda, que un cop estem fora de l'estat d'emergència i es deixen de reportar els casos clínics, nosaltres, amb una quantificació de l'aigua residual, puguem estar seguint informats de la càrrega de virus que està circulant a Catalunya.
En segon lloc, parlaven de la identificació de variants. El Covid en té moltíssimes de variants. Algunes tenen mutacions que poden suposar un risc per a la població. Per què? Perquè se salten la immunització que hem adquirit, perquè no es veuen coberts per les vacunacions que ens hem aplicat, etc. Com sabem quines variants poden ser de preocupació? Això en el Centre Europeu per la Prevenció i Control de Malalties mensualment s'actualitza un llistat de variants que poden ser de preocupació, que poden ser d'interès o que t'indiquen només que estiguis sota monitorització, tot i que no suposen un perill per la població. Actualment no n'hi ha cap of concern, no hi ha cap variant que ara estigui provocant un increment de casos, perdoneu, de casos clínics que ens hagi de preocupar, però sí que seguim monitoritzant els canvis d'aquestes variants. Aquí és maco de veure, fixeu-vos, per exemple, com a finals del 22 i del 23 apareix aquesta variant nova, això és un codi, no hi feu massa cas, però fixeu-vos com es torna dominant i desplaça la que fins llavors era la que causava fins al 60% de casos clínics i passa a ser pràcticament el 100% de casos clínics aquesta altra variant. Aquests canvis que tenen els virus es poden seguir amb seqüenciació i la veritat és que és molt interessant. Molt bé, quin és el context actual? 2025. No estem en un context de pandèmia. No hi ha aquesta necessitat de cobrir aquesta gestió de la presència del virus. Tot i així, seguim tenint una bretxa, seguim tenint el Science Policy Gap. Com el treballem ara, fora d'un context de necessitat per emergència? Evidentment, seguim necessitant l'expertesa i coneixement, però també hi ha una voluntat de servei públic que s'ha de mantenir. En aquest sentit, Sarsaigua s'ha fet gran, i us presento aquí, diguéssim, el germà gran de Sarsaigua, des del Departament de Salut Pública i des de l'Agència Catalana de l'Aigua s'ha creat el programa d'anàlisi d'indicadors de salut en aigua residual de Catalunya, no ho poso tot perquè és llarguíssim, ja trobarem un nom millor. Hem incorporat, a més, un nou soci dins dels ENSOs catalans implicats en els mostrejos i analítiques, que és el CSIC i d'EA. I aquí sí que la voluntat tant del Departament de Salut com de l'ACA és agafar tota aquesta informació que us hem estat dient que es pot extreure de l'aigua residual i en un context fora d'emergència mantenir un control, quantificació i un coneixement sobre la salut pública a nivell, en aquest cas, a nivell de Catalunya. Per acabar, només em voldria convidar-vos a que entreu a la pàgina web sarsaigua.icra.cat. Aquí trobareu dos tipus d'informació. Per una banda, la línia verda expressa la quantificació d'aquests virus en aigua residual i a més ho podeu contrastar... Ho podreu contrastar amb la línia gris, que és el nombre de casos clínics reportats. Fixeu-vos, aquest salt d'aquí, això és la immunització col·lectiva. I, per altra banda, en el mapa podeu anar a buscar, allà on visqueu vosaltres, quina és actualment la càrrega viral que està circulant per la població. Fixeu-vos que hi ha diferències territorials i fixeu-vos que, per exemple, en zones densament poblades seguim tenint una càrrega alta de circulació de virus, tot i que no generen, evidentment, casos d'enfermetat. I, per altra banda, trobareu també aquí un link, informació sobre les variants que actualment circulen a Catalunya. Doncs moltes gràcies a totes i tots.